D'acord, completament d'acord. Nosaltres ja els hi vaig expressar a la comissió que el nostre vot seria favorable. Crec que aquell dia de la comissió informativa vam ser el grup socialista i nosaltres que vam dir a favor. Val? I nosaltres diem, el meu grup, Granollers Primàries, diu que sí a l'habitatge social. I aquí, senyor Pujades, sí que són necessaris les aportacions monetàries. No? A xarxes i entitats espanyoles s'ha demostrat que no és gaire segur últimament. Però anant en el tema important que ens ocupa, sí que vull fer dos esments que el regidor Fernández ho sap i crec que estem en la mateixa línia, que l'habitatge social avui a Granollers ha de ser bàsicament de lloguer. En èpoques passades, fa molts anys, havia sigut també de compra, però creiem que ara les inversions públiques han d'anar de cara a l'habitatge de lloguer. Aquest és el primer punt, que vull que quedi molt clar. I el segon punt és que l'habitatge que tenim a Granollers i que gestiona Granollers Promocions, que és un centenar d'habitatges, dels quals 40 i pico són de propietat de l'Ajuntament i els altres de la Generalitat, són bàsicament per atendre l'emergència social. Però nosaltres sí que voldríem, i crec que estem en la línia i ho hem parlat a les comissions, que hi haguessin línies específiques d'accés al lloguer social que no fossin únicament l'emergència social. Per exemple, se'n pot parlar, per exemple, dirigit a estudiants que treballen i estudien alhora. Per exemple, això podria ser una línia. O dirigit a persones que treballen, com ha esmentat el regidor Fernández, però que els seus ingressos no són suficients per arribar al lloguer lliure o la compra d'habitatge al mercat lliure. O també, per exemple, a persones que han viscut molts anys a Granollers o tota la vida a Granollers i que, per exemple, tenen una situació de viudetat i que el que cobren no els hi permet moltes vegades accedir a un habitatge de lloguer al mercat lliure. Crec que avui en dia s'han d'explorar altres línies d'ajudes, crec que ens podem entendre i el meu grup estén la mà per poder-ne parlar. Moltes gràcies. Granollers Primàries.